Sí, jo crec que sí que ho podré fer. Deixa'm que consulti la meva agenda, però si és per tu ho intentaré molt fort, sí. Sí, molta feina. Ara estem en ple càsting per una nova edició del protocol. Sí, volien comptar amb mi i, evidentment, no els he pogut dir que no. La cap de producció, que apreta i... Ja. Mira, escolta, tinc molta feina, però ja en parlarem, sí. Pots comptar amb mi, sí. No siguis exagerat. El director del segle XXI. Que no, home, que no. Vinga, va, d'acord. Molt bé, ens veiem a Los Angeles, sí, Hollywood. Say hello to Scarlett. Bye, my friend. I see you in Hollywood. Bye. Per on anaven? Ah, sí. Cadira, cafè, lights. Cadira? Marching one coffee. Coffee? No. Coffee no. No coffee. Oh, my God. Like? Lights. And action. Action. Noies, organització. I una mica de garbo, Que la noia del Pou és l'estrella de la funció. I és el personatge més estimat pel públic. Com ja sabeu, busquem l'estrella. The star of the hidden treasure. Ja m'he tornat a equivocar de càsting? No, tranquil·les. Que està parlant del Prat Ocult. El que passa és que com que es va treballar a Hollywood, tradueix tot. Doncs ja té mèrit que el públic l'estimi, no? Perquè aquella noieta que feia el paper i que estrella d'Òscar no va ni un ran. Vés a saber qui estava embolicada. O de qui era parenta, perquè si no, no s'entén. I tota aquesta gent d'aquí venen al càsting? Doncs no acabarem mai. Mai. Tu, digues la primera frase, a veure com està. Jo sóc el fantasma de la noia del Pou. I tant d'enrenou per aquesta merda d'obra? I a més els diàlegs no s'aguanten per enlloc. Jo perquè necessito els calés, que si no... Aquest fer que ha fet aquí està flipant. Silenci, necessito silenci. Silenci, noies. Silenci, sisplau, silenci. Silenci! O faig fora les que parli. Tu i qui més? Així no hi ha qui treballi. Mira, sweetheart, mira, sisplau, come. Vols dir que alguna d'aquestes dona pel personatge? Aquella és una actriu molt famosa perquè surt molt a les sèries, però no sé jo. Però no està treballant molt i potser ens sortiria barata. Però no anirà malament per la publicitat de l'obra si tenim noms coneguts. Ets un geni. Bueno, més que noms, haurem de posar les fotos perquè no hi ha manera que el públic s'aprengui un sol nom. Sí, ja ho crec. Jo vaig fer un anunci per a la tele i encara em criden pel carrer. Ei, tu, ets la noia de la sopa. Vull una sopa. I encara gràcies que l'anunci no és relaxant. O de crema per les morenes. Nena, les alborranes, que si no, no saben de què parlem. Ganes. Bé. A veure, jo sóc la Vane. Hola, Vane. Silenci! Vinga, va. Tu, digues la primera frase. Va, a veure. Espera. Jo sóc la noia del Pou. Molt bé, no? No, a veure, un moment. El que passa és que les que tenen el cabell arrissat són molt altes. Les del cabell llis, no sé jo. I això...
Què és, això? Va, això, next. Jo sóc la noia del Pou. Ho pots tornar a repetir? Ho pots repetir? Jo sóc la noia del Pou. Perdona, hi ha una confusió. És que busquem una noia. El personatge és femení. I qui t'ha dit a tu que jo no sóc una noia? Com a membre del col·lectiu trans, reivindico els meus drets amb igualtat. A veure, jo estic completament d'acord, però encara... Sexista, Carliu! Aquest és un jeta que s'apunta a totes. I tant, que és un jeta. Segur que és un altre hetero que ens ve treure la feina. Mira, amb els pocs papers que hi ha per dones, només ens faltava això. Sí, hetero i del montón. Ei, aquí no em diguis hetero, eh? Tenia un càstig obert i variat i donava un bon nom a la Què comunitat. dius? Què dius? A veure, Això és un desastre. Això és un desastre. Ladies, please. A little bit of attention. Follow me. Follow me. Farem les proves dins el pou. Follow A. Noies! El pou! Jo sóc la noia del pou. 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 Jo seré la noia del pou. Si això fos un any normal, ara estaríem a la plaça de la Vila i jo us explicaria que allà és l'entorn en el que es va construir l'incipient nucli urbà del Prat. Allà van construir la carnisseria, l'hostal, la casa del comú, el temple parroquial, la rectoria, tot això entre els segles XV i XVII. I una mica més tard, el XVIII, van començar a edificar en el que seria el primer carrer del Prat, el carrer Major. També us diria que el 1740 l'Ajuntament va construir un pou per abastir d'aigua a tota la gent que vivia en aquestes casetes. Les masies i les cases que tenien més recursos s'abastien d'aigua de pous propis, però construir-ne un era molt car i la gent que vivia en aquestes casetes del carrer Major era massa modesta per tenir-ne, per això feien servir aquest pou del comú. El 1742, una noia que anava a buscar aigua al pou, això ja ho sabeu perquè ho heu sentit alguna vegada, va caure al pou i es va ofegar. I aleshores l'Ajuntament va decidir tapar-lo amb una portella perquè no tornés a passar cap altre accident. Aquest pou, d'alguna manera simbòlica, ha estat arribant fins als nostres dies, fins i tot quan ja no era necessari. Primer va estar, com dèiem, davant de l'hostal, després va quedar dintre de l'edifici del Comú, després se'n va construir una font a la plaça de la Vila, després una font a la banda de l'Ajuntament que donava la rectoria, després aquesta font es va construir adossada a l'Ajuntament i ara encara la podem veure a l'altra banda de l'edifici de l'Ajuntament per la banda del carrer Major. Com ja he dit, molts de vosaltres, perquè ja ens coneixem després de tants anys, coneixeu segur a la noia del pou. És un dels personatges recurrents de moltes de les nostres històries i ja s'ha convertit en un clàssic d'aquest premi nocturn. Ara, després de 9 anys, la noia del pou se'ns ha fet una mica gran i hem muntat un càsting a veure si aconseguíem trobar substituta. Però em sembla que d'això d'avui no en sortirà res bo i seguirem amb la noia del pou que teníem. Ara anirem a fora. Avui he pogut comprovar que no fa el fred que ha fet aquestes nits, o sigui que estarem una mica bé. Espereu-vos a que us indiquin la sortida i ens anirem col·locant en el primer pati. Au, vinga, va, que no toqui el porró a terra. Bueno, a veure avui. Sempre te'l fots a l'ull. Vinga, A veure. va. Un moment, deixeu-me. Fota-li, noia. Però per què te'l tires als ulls? Jo què sé, jo no en sé.
Mira tu, avui no hem dotat el mocador. Mira, veus que bé? Ho veus en Gràcia? Com aquest és el millor lloc per prendre la fresca. Oi, ja ho pots ben dir. Al meu carreró no hi pots posar un peu fora del portal, que ja tens totes les tafaneres mirant què fas. Calla, calla. I tot és pel pur d'enveja, eh? Ai, sí. Que es repassen de dalt a baix i saben millor que tu fins i tot les calces que portes. I tant. Jo és que amb les tafaneres no puc. Ni jo. Si no haguéssim trobat aquest raconet, jo ni sortiria a prendre la fresca. I mira que em fa deixar fogó a casa. Ai, sí. Que ni s'hi pot estar. Ai, no. A casa, al terrat, al migdia s'hi poden coure ous de la calor que fa. I al vespre, la humitat és insuportable. Calla, en Gràcia. Aquella no és la minyona de Cal Endiot? On deu anar a aquestes hores? Pots comptar. A veure, el xicot no! Perquè ja fa uns dies que ho va deixar estar amb el mosso de cal Tastaulletes. I mira que n'és de bon noi. Ai, I tan sí. ben plantat. Ai, sí. Pues mira, per ella farà, eh? Que si ara comença a anar amb uns i després amb uns altres, al final es quedarà pels vestissants. Ja ho pots dir, ja, Conxita, que les fresques no les vol cap home honrat. Ai, sí. I sort que passa un bri d'aire. I aquí estem ben tranquil·les, sense tafaneres. Ai, ja ho sabeu, que el Tomàs ha perdut un munt de quartos jugant als daus? Ah, sí? Sí, m'ho diu la Consol. A la carnisseria. Es veu que la Maria s'ha empipat tant que el fa dormir al galliner. I no el deixarà entrar fins que no hagi tornat tots els calés, eh? I com vol aquesta ximpleta que els torni els calés, si el seu home ja va néixer amb un os a l'esquena i no l'ha doblegat mai per treballar. El gandul només va de taverna en taverna fins que cau rodó. I això, dia sí i dia també. Doncs haurà de tornar a jugar. Ho haurà de robar. Sí, home. Però per això li cal una bona empenta que tampoc en té. Bona nit tinguin, senyores. Bona nit. Què me podríeu indicar com se va la Ricarda? Ui, que t'has perdut. No. No. Bueno, sí que m'he perdut, sí. I per què hi vols anar, la Ricarda? No seràs lladre, tu. Hòstia puta, me cago en los clavos de Cristo. Que parezco un lladre, jo. Home, si tingués gana a robar, pues portaria una faca ben grossa i no aquest càvec tronat. I ja t'hi esperen a la Ricarda? Mira que els masovers són molt malfiats i si no et coneixen o no vas ben recomanat, no t'agafaran. Sí, i te n'hauràs de tornar per on has vingut. Si és que troba el camí de tornada. I amb aquest accent segur que vens de molt lluny, no? Pues de ben lluny que vinc, d'Amposta, caminant des d'allà que vinc. Bueno, senyores, no patisquen per mi, eh? Que el tío fa anys que ve a fer la sega, i és ell qui me recomana. Au, senyores, que vostès ja tenen la faena feta, però jo em penso que encara hauré de caminar un bon rato amb tot lo fato esto que porto. Serà poca solta i què n'has de fer de la feina que tenim feta o no nosaltres? Era molta feina, no. Bueno, senyores, a veure, em poden indicar, si us plau, el camí? Sí, home, sí. I potser hauries de canviar aquest mal gènit. Mira, tu has d'anar tot recte? Ui, Déu-n'hi-do. Anar tot recte fins que trobis el canal. Quin canal? El d'allà. Aleshores, un cop arribis, tu recte fins a mar i trobaràs la Ricarda. Moltes gràcies. I vés en compte amb l'estany. Per què? Perquè t'hi podries ofegar. Ui, doncs em podries acompanyar, no? Apa, en tens ben bé, per una hora ben bona. Però què ens perdo, eh?
Sí, pèrdua... No, res. Bueno, senyores, moltes gràcies, Bona nit. Bona nit! Ves quin un. Un. Ui, dos. Ha arribat un altre. I sembla que es coneixen. Ui, quina gent més estranya. Quin grup més estrany. Sí. Aquests del sud ja tenen mala fama, ja. I encara rai que són d'Amposta. Ai, sí. Que els de Tarta! Ai, sí! De roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes baixo. Agulles de cap, agulles de cap, agulles de ganxo. I ara que te tinc, i ara que te tinc, i ara que t'enganxo. Agulles de cap, agulles de cap, agulles de ganxo. I ara que te tinc, i ara que te tinc, i ara que t'enganxo. Agulles de cap, agulles de cap, agulles de ganxo. Bé, acabem de conèixer un jornaler. Un jornaler és la persona que treballa a jornal, és a dir, que cobra per dia treballat. Durant molts segles, abans que arribés la indústria al Prat, la majoria de la població activa eren jornalers. Fins a meitat del segle XIX, quan s'introdueixen els conreus de regadiu, els cereals és el principal conreu que es fa. Durant tot el procés té diferents etapes que comporten més o menys feina. La que porta més feina és el moment de la collita. En aquest moment venien molts jornalers, a part de tots els que treballaven, els que vivien en el Prat, venien d'altres poblacions, majoritàriament de les Terres de l'Ebre i de Castelló. Estaven molt mal pagats i el que feien era anar a diferents pobles buscant feina. Els que vivien aquí al Prat normalment s'establien en casetes modestes pels ravals del Prat, que seria el que seria al voltant del carrer Sant Pere i de les cases d'en Puig. Els grans propietaris de terres majoritàriament eren barcelonins. Un d'ells, que segur que us sona, era Ferran Puig. Ferran Puig, arran de la desamortització, va aprofitar i va comprar moltes terres al Prat. I un dels grans territoris que va comprar de les grans terres va ser la finca de la Ricarda. Després, més tard, ja va passar a mans de Manel Bertran i Salses, que era un industrial tèxtil. El Manel Bertran va introduir moltes millores en la terra i va iniciar una explotació ramadera. La família Bertran continua tenint terrenys aquí al Prat. De tota manera, als anys 80, la finca de la Ricarda va passar a mans d'un banc. I el 1992 va ser ja quan s'ho va quedar a Aena. Després ja, amb l'ampliació de l'aeroport, arran de fer la tercera pista, va quedar afectat perquè la finca estava a dins de l'aeroport i el que van fer, Aena va finançar la reconstrucció de l'edifici incorporant elements originals i d'altres que es van reproduir. La Ricarda, o sigui, la finca aquella és aquesta on som ara. Ara seguirem a la següent escena i el que farem serà començar per la segona filera, després la tercera, la quarta i així, i us acompanyen les meves companyes cap allà. Com li deia Nick Puig i Cadafalc, la seva central fa molt de goig. Serà un referent mundial. Sens dubte un símbol de la modernitat del país. Les comunicacions són el futur, senyors! Ja voldria jo que fos meva, don Manuel. Aquest coi d'en Marconi i tota la patrulla d'enginyers anglesos de la seva empresa em tenien ben collet. No em deixaven ni posar un totxo sense consultar-ho abans a Londres. I sens dubte el Marconi és un símbol de la modernitat del país. Les comunicacions són el futur, senyors. Ho sap Puig, que era caixa o faixa. La Marconi no ens donava el permís per la central telegràfica si no ens aveníem a les seves exigències. Però potser en feien un gra massa. Vostè té un prestigi com a empresari emprenedor. I això ho haurien d'haver tingut en compte, aquest coi d'anglesos. Tantes discussions per telèfon des de la seva finca. La primera línia de tot el Prat. I sens dubte el telèfon és el símbol de la modernitat del país. Les comunicacions són el futur. Recoll, fill, que no saps dir una altra cosa o què? Jo sempre he cregut en la modernitat. Per això vaig fer construir aquesta granja.
incorporant-hi el millor de la producció lletera. Ni els suïssos ho saben fer millor. I mira que em vaig fer un tit de visitar les seves famoses granges, però no. Aquí els he superat. Això sí que és el futur, fill. Ja ho pot venir, don Manuel. Una granja modèlica i reconeguda a tot arreu. Segur que no parareu de rebre visites. Ja n'he rebut, ja. I alguns, com els de l'Institut Agrícola Sant Isidre, van venir quan encara estàvem en obres. Van fer un articlet molt elogiós en el seu butlletí. Sí, el papà ven llet als millors establiments de Barcelona i proveeix a la casa. Sí, nen, sí. I ben orgullós que n'estic. Ara tinc en ment alguns negocis per tal de diversificar l'activitat. Això sempre és un risc, però el capital queda ben protegit. Vostè sempre ha tingut bon pas negocis, Manuel. Això em va ajudar el bon nom de l'empresa del sogre i l'ajut inestimable de la meva estimada Flora. Un bon braguetazo que dirien a Madrid. Una mica de respecte a aquesta mare. Una dona que sempre he respectat i que era l'hereva de Can Serra, una de les indústries tèxtils més importants del país. Per això no n'ha tingut res a veure. Demà me'n torno a Madrid, papà. Tornen a convocar el Congrés i ens criden a tots els diputats. Sembla ser que la majoria està en risc i no volen que hi falti ningú. Han d'aprovar no sé quin coi d'impostos perquè es veu que les arques estan tan buides que només hi queden taranyins. Doncs potser seria un bon moment per buscar suports pel seu projecte d'empresa hidroelèctrica al Pirineu lleidatà. Això, sí. Podries mirar de parlar amb algú d'influències, no? Podries mirar de convèncer algun ministre. Jo vaig fer gestions amb el Prat de la Riba, però la Diputació no té ni una peseta. Està ben escanyada. Des de la Lliga estem pressionant per intentar canviar les coses, però a Madrid no són gaire receptius. Si aconseguíssim unificar la força de les 4 diputacions, si aconseguíssim fer la mancomunitat de Catalunya, això ja seria una altra cosa. Això dels negocis m'ho podeu deixar a mi. Tinc un amic al Congrés que està molt ben relacionat. Per part de pare ve d'una nissaga de militars, dels gerifaltes de l'exèrcit. I per part de la dona té un arbre genealògic farcit de títols nobiliaris, papà. Carai, noblesa i exèrcit, quins contactes. Ara només et falta l'església, tu. També ho toca, això, papà. Té un oncle cardenal confessor d'un dels ministres importants, dels que manen de veritat. I així, a través del seu amic, podreu arribar al ministre. Exacte. Jo demà marxo cap a Madrid i ens ho farem venir bé per les presentacions. Diumenge vinent me'l poden presentar al palco del Real Hipódromo, que es donde se hacen los negocios de verdad. Molt bé, fill. Molt bé, nano. Senyors, salut i negocis. Mira, que t'ensenyaré el taller. Aquests 3 personatges són figures rellevants de la història del primer quart del segle XX i també van tenir un paper destacat en la història del Prat. Esperem que no s'enfadin per les llicències que ens hem pres amb ells. El més gran és el Manuel. Ell era el que avui diríem un emprenedor. Va començar amb el sector industrial tèxtil, però va anar invertint i diversificant els seus negocis fins a acabar aconseguint una gran fortuna. Ho tocava tot: l'electricitat, els transports, l'agricultura, la ramaderia, la banca, era tot arreu. Al Prat, el Manuel Bertran va comprar una finca molt gran que havia sigut propietat d'en Ferran Puig i la va dedicar a l'explotació agrícola, però també ramadera. I en aquesta finca va fer construir l'edifici de la Granja La Ricarda. També part de la finca la va dedicar al lleure i era una zona d'estiueig de la família. Encara ara, part d'aquesta finca està en mans de la família Bertran, que és la part que està més a tocar de la platja on hi ha l'estany de la Ricarda. El jove és Eusebi Bertran. És el fill del Bertran, del Manuel, i és el primer de la família que es dedica a la política. Ell va ser durant molt de temps diputat a Corts a Madrid i va ser un dels fundadors de la Lliga Regionalista de Catalunya. La Lliga era un conglomerat de partits d'ideologia diferent, però que tenien com a objectiu prioritari la modernització del país. I això és el que van fer des de les institucions que van controlar. I la seva tasca anava des de la xarxa de transports fins a les comunicacions, passant per la cultura. La Lliga, en un moment determinat, es trenca i queda en mans dels sectors més conservadors i els sectors més progressistes abandonen el grup. Eusebi Bertran es va quedar en aquest grup més conservador
i tant és així que va donar suport al cop d'estat de Primo de Rivera de 1923. Al Prat, Eusebi Bertran va constituir una empresa que, per explotar la finca familiar, va fer diferents obres en el conjunt del poble, entre elles la xarxa d'enllumenat públic. L'altre personatge és Puig i Cadafalch, que segur que el coneixeu perquè és un arquitecte modernista molt reconegut, però també té un vessant com a historiador de l'art i també com a polític. Com a polític també és un dels fundadors de la Lliga Regionalista i va ocupar càrrecs destacats com regidor de l'Ajuntament de Barcelona, diputat provincial, també diputat a Corts a Madrid, però sobretot des de 1917 va ser president de la Mancomunitat de Catalunya en un moment en què la Mancomunitat va fer una gran tasca. La seva política queda aturada pel cop d'estat de Primo de Rivera, el 23, que suspèn la Mancomunitat i aleshores Puig s'exilia. Com veieu, estava a l'altra banda de la ideologia de Bertran. De fet, Puig i Cadafalch es tornarà a exiliar després de la derrota republicana al 39. El Prat construeix en una finca dels Bertran l'edifici que ha d'allotjar una central telegràfica Marconi, ja ens ho ha explicat el personatge abans. La central no existeix, deixa de funcionar als anys 40, però l'edifici es conserva i si aneu cap al cementiri, des d'allà hi ha una vista bona d'aquest edifici que actualment queda dintre del recinte de l'aeroport. I ara ens anem a fora fent la sortida ordenada com hem fet fins ara. Ya, hombre, pesado. Tío, mucho hablar del coche, que si es el último modelo de Alfa Romeo, que si es mejor que los ingleses y que los americanos, y va y nos deja tirados a la salida del pueblo. No us queixeu tant que si no fos per mi hauríeu de passar la nit a un banc de la plaça. Perquè els de la Cal Ocell us plomarien vius si us haguessin de portar amb una de les seves tartanes a aquestes hores. No els agrada gens fer serveis de nit si no és per una urgència i s'ho fan pagar ben car. Ui, no. No, si després de fer la ronda per les tavernes, de quartos ja no ens quedaven. I què s'havia de dir? Que el cafè de por no sempre ens fien. Estaria ple de convidats d'un casament i no ens podien deixar cap habitació. I a veure qui és el maco que es posa ara a buscar un lloc en una altra font o pensió. Ui, no. Amb la collita, els jornalers ocupen tots els llits del poble. Y vosotros aún. Yo, si no llego a la aeronáutica en menos de una hora, me espera una semana en el calabozo. Y sin permisos durante un mes. No podría ir a Barcelona a ver la llegada del Graf Zeppelin. Y eso sí que no me lo perdería por nada del mundo, aunque me tenga que escapar y me declaren desertor. Et moi? Elle va essayer pour porter les bosses al courir urgent à Casablanca. No. No puc perdre ni un vol més, o m'acomiadaran i sincerament necessito aquesta feina. Perquè si he de viure del que escric. M'obriré de gana. Bé, molt bé tot, però... I com hi penseu anar? Perquè us recordo que em vaig oferir a portar-vos perquè era la vostra única esperança. I, senyors, no oblidem el petit detall que s'ha espatllat al cotxe. I jo en sé molt de volar i de cotxes cars, però de mecànica no hi entenc ni un borrall. Fite, marxem. El camp no pot ser gaire lluny, ¿no? Andando ¿dónde? Pero si hay 3 campos y no somos capaces de encontrar ni uno. Però home, si ja fa uns anys que ets a l'aeronàutica. Hauries de saber el camí amb els ulls tancats? I tu no presumeixes d'haver estat un dels primers en volar el camp de la volater? La volateria! Ah, oui, la volateria. Bé que podries ajudar aquest jove. O no em diguis que tu tampoc hi saps anar.
Clar que sé anar. Ah oui? I tu saps anar-hi? Ah, je ne sais pas du français, vinga, No sou tan endavant. intel·ligents els francesos, però per allà, per allà. On? Marxem, marxem. Merci. Bona nit, senyors. Semblen una mica perduts. Oh, no. ¿Tú no eres la chica esa del Café del Pont? Pensábamos que eras una pariente de los de la boda. Doncs, de fet, no ho era. I crec que sóc l'única persona que ara us pot ajudar. Bueno, jo també. Venez, mademoiselle. Quin sera bien indicar el camí? No us en refiareu d'aquesta joveneta. Oui. Si vous Au, va, companys, no em feu riure. No només em sé el camí, que, si em permeteu, us arreglaré el cotxe, perquè jo sí que en sé de mecànica. I això té tota la pinta de ser el carburador. Ui. Què conxa el que és el carburador? Però tindries que saber, a lo mejor. Per cert, soc pilot professional i formadora de pilots. Bé, qui té una clau anglesa? Oui. Perquè sabeu el que és una clau anglesa, oi, nois? Sí. No sé el que és la puta clau Qu'est-ce que c'est les paroles anglaises? Vinga, va, anem. Ah oui. Oui. Tira. Bé, fa un segle més o menys aquesta escena hagués estat una escena real, perquè l'aviació va arribar molt d'hora al Prat, el 1916. Els primers avions s'instal·len en una finca coneguda com la Volateria, i el 1921 aquest camp és llogat pel Ministeri de la Marina, de qui depenia el cos d'aviació, i va instal·lar l'Aeronàutica Naval, que era una escola de formació de pilots militars. Aquest camp, la gent del Prat el coneixia com el camp dels marinos. Ara anem perquè trobarem més camps. Ja veureu que arribarem a trobar 3 camps al Prat, funcionant a la vegada. El 1920, una companyia francesa, la companyia francesa Latécoère, estableix una parada en el Prat dins de la seva ruta de França al Marroc. Es dedicava fonamentalment al correu postal aeri. Aquest camp era conegut com el camp dels francesos, sempre popularment, Això és com ho deien la gent del Prat. En aquesta línia va treballar un escriptor, que era el Saint-Exupéry, em sembla que heu vist que havia un que deia que tenia problemes per guanyar-se els diners, i era pilot professional i l'autor del Petit Príncep. Llavors, el 1923, s'instal·la al camp de l'aviació civil. Aquest camp va ser conegut com el Camp Canudes, en homenatge al seu director i a la tasca tan important que va fer en relació a l'aviació. Aquí hi havia un camp també en el que es va formar Mari-Pepa Colomer, però més tard parlarem d'ella. Qui era Mari-Pepa Colomer? Aquests camps sempre van estar funcionant tots 3 a la vegada, però quan començà la Guerra Civil es van unificar i van passar a dependre de la Conselleria de Defensa de la Generalitat primer i després del Ministeri de Defensa. No es van tornar a separar mai més i el 1941, sobre la base d'aquests 3 camps, es va instal·lar o es va construir l'Aeropuerto Nacional. Aquesta noia que hem vist aquí amb els pilots joves, segur que és la Mari-Pepa Colomer, que va ser la primera dona que va obtenir el títol de pilot a Catalunya. Només tenia 18 anys i als pocs 2-3 anys després va ser instructora de pilots. Es va dedicar fonamentalment als vols comercials i a la instrucció de pilots. Durant la guerra, la Generalitat li va encarregar tasques de propaganda, de formació de pilots que anirien al combat, de trasllat de ferits i de transport de proveïments. En acabar la guerra es va haver d'exiliar i el seu destí final va ser Anglaterra i allà es va quedar fins que va morir l'any 2004. I així acaba la història d'aquests 3 camps. A partir d'ara tornarem a fer aquestes línies que sabeu que les nostres companyes que us portaran cap allà a l'última escena. D'acord? Vinga, gràcies. Senyores, ja els he
poden entrar a la bequeria, que l'amo s'encén com un dimoni si veu algú de fora. La llet la despatxem a l'entrada, ja ho saben d'altres vegades. Au, senyor Manel, que fa temps que ens coneixem i sabeu que som de fiar. Sí, de tota confiança. No, dones, que no és això, que l'amo és molt maniàtic amb això de la limpiesa i no vol cap germen a prop de les seves vaques. Que s'estan dient brutes No, vosaltres, Quina barra. Que no, dones, que no és un tema de netedat de les persones, que també, però no estic dient que sigui el cas. Qualsevol bacteri pot fer malbé la llet i l'amo ens posi molt estrictes amb això. Ja es veu, ja si això fa més net una patena. Sí, ningú diria que aquí viuen, mengen i fan les seves necessitats tot un bon grapat de vaques. Oh, aquest és el secret, la neteja i la desinfecció. La neteja, la distància de seguretat i cadascun al seu racó sense barreja social. L'amo creu que la neteja és millor que la pasteurització de la llet. Si la bulls... Ui, perd el gust i les propietats. Vaja, això diu ell, que és el que en sap. I ben bona que és la vostra. Per això venim del poble a comprar-la. Que a Barcelona la venen els millors establiments i nosaltres no volem ser menys. Volem el millor per als de casa. I si ens hem colat fins aquí és perquè volíem veure la bequeria. Clar. Tothom parla de lo bonica que és. I nosaltres mai havíem estat a dins. I tant que és maca, nena. Mira, quin lujo. Quins detalls, mira, quina alçada. I aquestes rajoles deuen ser molt fàcils de netejar. Ja m'agradaria tenir-les a casa meva. Ai, Blanquet, estigues tranquil·la, que aquesta senyoreta s'hi abatxa. I tu, Rosita, que donis. Quina gràcia els hi posa nom a les vaques! I com les coneix i totes són ben iguals. Que hem de ser totes iguals, desagraïda? Que no els hi poseu nom a les mascotes? Ah, les mascotes sí, Elles són millors que molts gossos, fidels i de bon caràcter. I esclar que les conec. I elles em coneixen a mi, què us penseu? Coneixen l'hora de menjar, coneixen l'hora d'anar a dormir. Trobo que aquí s'està molt bé. Ni fred ni calor. Oi, és perquè m'he instal·lat un sistema de ventilació molt eficient, perquè estiguin més confortables. Ja t'ho deia jo, com un palau. I les vaques són les reines. Sí, viuen millor que la gent del Prat. Jo diria que no hi ha cap casa més luxosa que aquesta en tot el poble. I neta i desinfectada, tampoc. Així que au. Bon vent. La porta. Ja marxem. Au, vaquetes. Anem. Ai, som-hi. Aquestes vaques tan artístiques vivien a la granja La Ricarda, que es va començar a construir al 1900 i al 1911 ja estava en ple rendiment. La granja, abans de construir-se, van haver de fer tot un treball, una feina molt important de sanejament del terra, perquè clar, no deixava de construir-se sobre un delta. Llavors van instal·lar uns raïls per portar sorra de la platja i terraplanar el terreny per evitar les inundacions i per sanejar el terreny. La granja estava formada per tres torres quadrades que estaven unides per dues naus. Les naus eren la bequeria. Tota la nau, tota l'estructura de les naus eren metàl·liques, eren obra del Joan Torra i Guardiola. Si us hi fixeu, als extrems d'aquesta nau hi ha uns arcs de ferro que són originaris de les naus de la Ricarda. Els fonaments de la granja estaven sobre un sistema d'arcs que permetien una ventilació més adequada i a més també servia d'aïllament per l'esterra humida que era el delta i a més per evitar les inundacions que pugessin cap amunt.
Tot i que el Manuel Bertran coneixia el corrent higienista que s'estava duent a terme a Europa, ell no era partidari de la cocció de la llet, de tot el sistema d'esterilització de la llet. Llavors ell considerava que el més adequat era mantenir una bona higiene per evitar la contaminació de la llet en el seu procés de producció. Llavors ell va fer construir la granja, va invertir molts diners en aquesta qüestió per la higiene. Llavors tota la granja es va enrajolar, tota la granja estava enrajolada perquè això facilitava la seva neteja. A més estava construïda amb doble totxo perquè la temperatura no hi hagués oscil·lacions, fos una temperatura confortable i això, i l'enrajolament. A més aquí, això és un simulacre, però pel mig hi havia uns raïls amb unes vagonetes que era on portaven el menjar a les vaques i a més recollien el fem. I a més també en paral·lel hi havia uns sifons que recollien els purins de les vaques, ho dipositaven en uns dipòsits que després tot això, tot aquest fem, servia d'adob per la terra. Els Manuel Bertran van comprar vaques de raça suïssa i holandesa perquè eren les més productores. En el seu màxim esplendor de la granja van arribar a produir 1.000 litres de llet diària. Això és molta quantitat, que venien a Barcelona. I ja s'està apropant la Marga. Perquè jo vinc a dir que ja hem arribat al final d'aquest atípic prat ocult, d'aquest prat nocturn confinat que hem tingut aquest any. Heu resistit molt bé el fred, heu mantingut distàncies de seguretat, ho heu fet superbé. Moltes gràcies per ser tan valents, per haver vingut aquest any. El prat ocult és el Cadis, és l'arxiu, però no seria res sense vosaltres, el públic, que sou fidels any rere any, els que us estreneu també. Moltes gràcies a tot. I ens veurem, si tot va bé, que és el que volem, l'any que ve en les nostres dates habituals, abans de la festa major, amb mascaretes, sense mascaretes, vacunats, tot el que faci falta, però tornarem al carrer, que és on ens agrada fer realment el prat nocturn. Moltes gràcies a tots i fins l'any vinent.